de l'estiu. Hola a tots, tornem a ser aquí. Avui us faré una màgia molt i molt especial, perquè és màgia amb cartes. Però a més, us explicaré unes històries que us agradaran moltíssim, estic segura. Us ensenyaré una miqueta quines cartes hi ha a la baralla, però també us explicaré unes històries increïbles, molt divertides, sobretot. Comencem. Aquí tenim un, dos i tres plàtans i un mono. Sabeu què mengen els monos? Mengen plàtans. Un dia aquest mono tenia molta, molta, molta gana i se'n va anar a menjar un plàtan. Mireu. Nyam, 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 nyam. I es va menjar el plàtan. Però aquest mono encara continuava tenint més i més gana i se'n va anar menjant un altre plàtan. Nyam, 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 nyam. I se'l va menjar. El mono, però, encara no estava tip i continuava tenint més i més gana. I se'n va anar menjant un altre plàtan. Mireu. Nyam, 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 nyam. Ui. Una pregunta. Què passa quan menges molt, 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 molt? Però molt, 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 molt. Què passa? Què passa? Pues que t'engreixes. I aquest mono, fixeu-vos bé, també es va engreixar. Us ha agradat? En volem més? Som-hi. Ara farem un joc amb una baralla de cartes normal. Penseu-vos bé. En una baralla hi ha diferents tipus de cartes. Hi ha l'as, per exemple, que és la d'aquí, que és la més important de totes. És el número 1, la més important. Hi ha altres números, hi ha alguna lletra, però n'hi ha dues de vermelles, una és aquesta, i una és aquesta, i dues de negres. Hi ha quatre tipus de cartes. Hi ha els trèvols, que és de color negre, les piques, que és de color negre, els cors, que és de color vermell, i els rombos, que és de color vermell. En una carta... Un moment. Us en recordeu quina era la carta més i més important d'una baralla? L'as, oi? Doncs fixeu-vos bé. És molt fàcil. Tallem per aquí, pleguem això, barregem ràpidament, i mireu, fem un, i apareixen els dos asos negres. I en fem un altre, i apareixen els dos vermells. Màgia! Fixeu-vos bé que totes les cartes són totalment diferents, menys els asos, que són únics. Continuem. Som-hi. Aviam. Ho deixem aquí dins. I ara sí. Ara va, continuem. I ara, fixeu-vos bé. Aquí tenim, aviam, un, dos, tres i quatre tresos. Sí? Mireu. Ho fem. Fem un pas màgic. I tenim un, ui, dos i tres tresos. Ara un dels tresos s'ha girat. S'ha girat el tres, un dels vermells, el de rombos. Aviam, tornem a provar, va. Ho fem. Piquem de mans. I un, dos, tres. I un altre tres ha quedat girat. Ara ha quedat girat el tres de piques, l'altre de color negre. Aviam, tornem a provar. Ho fem. Piquem de mans. I ara s'ha girat un tres diferent. Ara s'ha girat el tres de cors. Una pregunta. De quin color era la part del darrere de les cartes? Era... blava? Sí, era blava, oi? Ja? Comprovem-ho. Era vermella. Bueno, és vermella. És vermella. I és vermella. Aviam, quin color dieu? Blau o vermell? Quin trieu, va? El blau o el vermell? Quin us agrada més, el blau o el vermell? Ho mirem.
Va. Fixeu-vos bé perquè és taronja, o blau cel, o rosa, o verd. Ah! Aquí us he pillat, eh? Aviam. Continuem. Però ara us explicaré una història. Bueno, va. Aquesta història és una història de misteri. Una miqueta de por, però no patiu, que no fa pas por. Aviam. Fixeu-vos bé, aquí tenia... Aquesta història va de tres germans. El germà petit, que tenia 8 anys, el germà mitjà, que en tenia 9, el germà gran, que en tenia 10, i un vampir, que era molt i molt vell. Era tan vell que no sabem ni quina edat tenia. Un dia, el germà petit es va escapar de casa i se'n va anar corrents per mig del bosc, a on es va trobar el vampir. El vampir s'hi va llançar a sobre i va fer xup i el va deixar sense sang. El vampir, però, sabia que el seu germà el vindria a buscar i es va esperar. I el germà mitjà, en veure que el seu germà petit no arribava, el va anar a buscar al bosc. El vampir, que ja l'esperava, flash, es va tirar a sobre i xup, li va treure tota la sang. Ui. Llavors, el germà gran, que ja estava més preocupat perquè cap dels dos tornava, els van a buscar. I a mig camí, però, es va trobar el vampir, que només en veure'l va saltar sobre d'ell. Va fer xup i el va deixar sense sang. Una pregunta, sabeu què passa quan un vampir li toca el sol? Sabeu què passa? Que es crema. Voleu saber si aquest vampir es va cremar? Perquè ja era molt i molt d'hora que ja començava a sortir el sol. Ja m'ho mirem? Va. Una. Dues. I aquest vampir es va cremar. Anem per al següent. El següent és molt i molt preciós. És molt bonic. I té moltes i moltes flors. Aviam. Això amb el que tregui de la caixa. Aquest d'aquí té moltes flors de diferents colors. Però ara, per exemple, agafarem dues cartes, les de dalt mateix. El 10 de piques i el 3 de trèvol. Com podeu veure, totes les flors són totalment diferents. Però ara necessitaré la vostra ajuda. Mireu, jo aniré passant flors. I quan vosaltres em digueu, quan em digueu prou, pararé de passar flors. On vosaltres vulgueu, sí? M'ho de dir, eh? Va. Aquí? Sí? Us sembla bé? Més endavant o més endarrere? Va, passem una més i prou, eh? Val, va. Deixarem, sí, aquesta mateixa. I ara tornarem a fer el mateix. Ja anirem passant cartes i quan vosaltres en digueu, a la flor que més us agradi, em dieu prou. Allà on us sembli bé, eh? Quan vosaltres vulgueu, no hi ha pressa, no patiu. Ara, veiem, deixarem aquesta aquí i el paquet de cartes a sobre, sí? Ara mireu, obrim la baralla i hem d'agafar la carta que heu triat, bueno, la que diu prou, i agafarem la carta que hem dit i la de sobre. I la que heu dit i la de sobre. Si voleu fer... Bueno, va, sí, si ja us sembla bé, no? Vale, va. Aviam, tanquem la baralla i fixeu-vos bé. Aviam, ara. Quin és l'altre 3 de color negre que hi ha en una baralla? És el 3 de piques, oi que sí? Aviam, un, dos. El 3 de piques. I quin és l'altre 10 de color negre que hi ha en una baralla? El 10 de trèvols, oi que sí? Aviam, el 10 de trèvols. Però una pregunta. Us heu fixat que totes les flors eren totalment diferents, sí? Fem així i mireu, eh? Aquestes flors són iguales. Ara sí.
però ara em podeu dir, totes les flors són el 10 i el 3 de color negre. Ah, que sí que m'ho podíeu dir. Doncs ara mirem-ho, eh? Una, dues... Totes les flors, ai, totes les cartes són el 5 de cops i de color vermell. Us ha agradat? Us ho ha passat bé? Espero que sí. El pròxim dia continuarem amb molta més màgia, que us agradarà també moltíssima. Ens veiem fins aviat? Va, us espero.